Ahora arderemos todo. El fuego purificará nuestras almas y hará surgir un nuevo líder que traerá un futuro mejor para nuestro país. ¡Y para el IBEX! ¡No me queméis! ¡No! ¿Conclusión? Que hay un montón de sociatas libres para sumar a nuestras filas a la caza del votante rojo. ¡Estàs gelós! Tens un atac de banyes! Merda, no puc sortir així al carrer! Oi, vols dir que la gent ho notarà? Pensa que no és el primer líder d'Esquerra que es posa tonteries al cap. Te'n recordes d'en Carot i la corona d'espines? Senyor Hernando, buenas noches. Buenas noches. Me refería al señor Hernando Portavoz. Buenas noches. ¿Qué portavoz? El señor Hernando Portavoz de la izquierda política. Señor Hernando. ¿Pero quién? ¡El del PSOE! Ah, es que si no especificas... Tenemos tantos imputados que hago colección. En el Congreso me han abierto una investigación. La deuda bate otro récord, ya van un montón. I els catalans volem votar. Me da igual, PSOE. Me da igual, PSOE, PSOE. ¿Me puede decir qué relación tenía el Partido Popular con el caso Gürtel? Mariano, ¿qué haces? Que ahora vería la parte más emocionante. Es que esa peli ya la he visto. Mariano, es imposible. Se estrenó la semana pasada. Bah, pero es que ya sé cómo acaba. Tú vas a saber el final si acaba de empezar. Porque todas son iguales. Es la típica peli de chico conoce sobre. Mira, ya verás, fíjate. Ahora admitirán que en el PP estaban al corriente de todo. Génova era mi casa. Pasaba más tiempo allí que en mi despacho. ¿Lo ves? Primer giro de guión. Es un cliché del género. Siempre que hay un caso de corrupción, acusan al partido. Bueno, vale. Pero eso no quiere decir que sepas cómo termina el listillo. Pues claro que sí, claro que sí. Ahora todo se basa en crear expectativa sobre si hemos recibido comisiones o no. Es lo que se conoce como tensión judicial no resuelta. Fíjate. Pues yo, personalmente, quedaba con los políticos y les daba el suerte. Final del segundo acto. Todo pinta muy mal para el presidente, pero falta el segundo giro de guión. Y ahí es cuando viene el clímax, cuando me absuelven de declarar. No veo ningún motivo para que el presidente Rajoy tenga que declarar. ¡Bum! ¡Chúpate esa! Mariano, ¿tú cómo sabes tanto? Porque soy amigo del guionista. ¿Ha terminado ya? Sí. ¡Qué rápido! Bueno, ¿qué? ¿Vemos otra? Pues mira, tengo una de estreno. Va sobre más. Ortega y Rigau sentándose en el banquillo por desobediencia y prevaricación. ¡Hostias! Esta también sé cómo acaba, pero mola mucho. Ponla, ponla. Mariano, ¿vas palomitas? ¿Eh? No, papel de váter. Escolteu, però si el jutge ha dit que avui no treballava ningú, cal fer això que estem fent? No me'n refio d'aquests hippies de l'Ajuntament. Vull assegurar-me que no intenten entrar. Oi, Llanos de Luna? Hoy, Fiesta Nacional de España, el Ayuntamiento de Badalona va a estar más vacío
que l'agenda de Mariano Rajoy. Quan acabis amb aquest, canvies el pany de tots els altres despatxos, ¿vale? Venga. ¡Hombre, por fin! Mira, os quiero todo el día por aquí. Y que no pase ni la alcaldesa, ni los concejales, ni los funcionarios... Ni romanesos, ni magribins, ni subsaharians... Ay, Xavier Cari, de verdad, qué pesado estás con tu tema. Bueno, pero que no entre. Venga, venga. Ah, mira, muy bien. Vosotros, venid por aquí. Me tapiáis la sala de plenos, ¿de acuerdo? Venga, poneros por aquí. ¡Ay! Y vosotros, mira, estáis todo el día por aquí paseando y gritáis, esto es una caña y Badalona es España, ¿de acuerdo? Venga. No es una caña. Oye, vosotros lo fotografiáis todo, ¿de acuerdo? Todo, fotografiado. Muy bien, chicos. Vale. Perdoneu, 5, 4 estacions i 2, 4 formatges. No, no, però les pizzas són per a l'hora de comer. Són les 9 de la mañana. Voy pelazos. No, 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 no. Són meves, són meves. És el meu esmorzar. A les 2 portes més pizzas. I a les 10 també. Mira, porta encadora. En fin, Xavier, lo hemos conseguido. Oye, en Badalona no trabaja nadie, ¿eh? Ja he canviat els panys de totes les portes. Aquí està la factura. Cobro tarifa de dia festiu, no? Ah, perdona, però aquí no vens a treballar per cobrar. Vens a treballar per Espanya. Ah, molt bé, doncs que pagui Espanya. Ah. Un momento. ¡Claro! No me había dado cuenta. ¿Qué? Toda esta gente está trabajando. El Día de la Hispanidad. ¡Oh! ¡Les ha hecho trabajar! Oh. ¡Independentista! ¡Detenedle! No, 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 un moment, un moment, un moment. Tu ens acabes de donar una ordre. Estàs treballant. Oh. Deteniu-la. Oh. Sí. Oh, rebota, rebota, i tu cura explota. Lo has vuelto a hacer. ¡Detenedle! Oh, no, espejo, espejo. Escolteu, us faria res per una mica menjar soroll? És que estem intentant treballar. Merci. Maleïts. A més de radicals, matiners. Hola, bona nit. Encara cueja la polèmica sobre Gerard Piqué i les mànigues de la samarreta de la selecció espanyola. Avui s'ha produït una nova reacció al seu comiat. Tranquils, el Piqué ja el substitueixo jo. Per sentit d'estat, por sentido de estado, sacrificaré la meva brillant carrera política que m'havia de conduir directe a la presidència del govern i jugaré la roja. Total, sóc un català defensant els interessos d'Espanya i em moc superbé al centre. I escolteu, si cal que em retalli les mànigues de l'americana, cap problema. Estic acostumat a canviar-me de cada 2x3. També m'agradaria agrair al meu soci de govern per haver-me donat suport per tirar endavant aquest projecte de manera absolutament desinteressada. Aquest matí, al barri del Guinardó, l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, ha patit l'assalt d'un espontani quan es disposava a inaugurar un nou centre cívic. Bumbú! Heretge! Hippie! Que no respectes res! Llicència d'obres a mi! I una merda! Sóc en Gaudí! Toma, trencadís! Primer, aquests nanos de la CUP volien carregar-se l'estàtua de Colón. Després, aquesta dona vol cobrar la llicència d'obres de la Sagrada Família. És que ningú pensa fer res per defensar els drets dels símbols de Barcelona? Home, ja està bé, eh? Això és un atropello! Aquests són els dies que la CUP proposa per celebrar el referèndum. Qualsevol. Que sí, dona, que sí. No patiu. Celebrarem el referèndum. I si menteixo, que Girona es converteixi en Lleida. A veure aquestes dates. I don't want you to be no slave. I don't want you to work all day, but I want you to be true, and I just wanna make love to you, love to you, ooh, love to you. M'he tallat amb un full d'aquests. Oh, per favor, perdoneu, eh?
Oh, quin mal, per favor! Neus, que tenim betadine! Tia, em sembla que tinc un problema. A veure, sí, ets una mica borde, però nosaltres t'estimem així. No, en Puigdemont. Des que va tan a tope amb el referèndum que... Que què? Que... em posa una mica. Oh! Alerta, heteropatriarcat! Dona bleda! Mita de l'amor romàntic, ajuda! Sororitat! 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 Ryan, no cridis! Mai m'havia excitat un convergent. Excepte en Mas, quan va fotre el camp. Ai, creus que és normal, això d'en Puigdemont? A tu no et passa? No! I no m'ho hauries d'haver explicat. Ara se m'ha quedat aquesta imatge a la retina. Bueno... unes voltes més... i ja està. Perfecte. Aquesta gasa acaba de desquadrar el pressupost de sanitat. Però escolta, si no ho fem pel president, ja em diràs per què ho fem, oi? Bueno. Esteu bé? Feu cara com de preocupades. A veure, és una tonteria, però és que resulta que... Res! Estem bé. Ah, val, d'acord. Ep! No us baralleu pas per mi, eh? Si no m'ho voleu explicar, no m'ho expliqueu. Escolta, sigui el que sigui, ja passarà. Molt bé, doncs seguim endavant. El tema pujar l'IRPF a les rendes més altes i altres propostes que des del govern creiem que us podeu fotre directament pel cul. Els rics són els meus amics. I el femení genèric! Una colomada! Tot en ordre. Ei, però què feu? On aneu? Ei, veniu, que parlant segur que ens entendrem. Escolteu, que estem al mateix vaixell. I si és mentida, que Girona es converteixi en Lleida! Tornaria a fer, sense cap mena de dubte. Esclar que sí, Carme. No deixis que el Constitucional t'intimidi. Bueno, li deia que em tornaria a posar els postissos. Oh. I és que ahir vaig anar a fer-me la manicura. Esteticien, posi'm les ungles! Oh. Escolta, Carme, com estàs? Molt bé. No cal que patiu per res. Necessites que posem els serveis jurídics de la Generalitat a la teva disposició? No, segur, eh? No cal. Jo tinc prou feina amb les altres acusacions. Escolta, si vols, fotem una via catalana del Parlament fins al Constitucional per protestar. És que si no la puc organitzar jo... Ah, t'has inventat això, el senyor. Ah. Ei, vols que demanem el suport a l'Unió Europea? Tranquil, president, que ho tinc tot controlat. Mentre tingui la jaqueta... La jaqueta. Buenas tardes. La senyora Carme Forcadell. Vengo del Constitucional a comunicarle el puro que le va a caer. ¿Y ese niño? Ah, es mi nebodo. Mi sobrino, que ha vingut a veure la Generalitat. Sí. Roger! Ei, Roger! Poc que girarà pas, no? Que és molt tímid. Sí. I després, Iceta fa teràpia a Polònia. Vols sortir a la meva pròxima pel·lícula? Jo? Ho faries molt bé. Els meus personatges són, com tu, divertits, intel·ligents, brillants i sempre acaben fracassant. Motor Múnich patrocina aquest espai. Atenció, que aquí arriba el jutge, acompanyat també de tota la gent que li dona suport. Prision, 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 prision. Hemos venido al Girorato, la democracia no ja hi. La resposta és sí, sóc culpable. Jo en sóc el responsable únic. Ara bé,
Que sapigueu que ara mateix tota Europa ens està mirant i no deixarà passar aquesta ofensa a la democràcia. Però això és una vergonya! Inadmissible! Tothom sap que hèrnia s'escriu amb H. No ho sé, Banyo, som antisistema. Sí. Algun tipus de desobediència els hi hauríem d'exigir, no? Ho portem al nostre programa. Bueno, ells, de fet, diuen que ja han començat a desobeir i a saltar-se les lleis. Diuen que van molt forts. Girlie, her hair was kind of curly. Bailar puede tapar las carencias de toda una legislatura. Haz que la gente se fije en tus caderas, no en tus recortes. ¡No! ¿Puedes oír las críticas de Aznar? Rivera es mejor que tú, te dice a la cara. Tus ministros han sido una pena. El paro está por las nubes. Cataluña se quiere independizar. No vas a cumplir con el déficit. ¡Baila! ¡Siente el ritmo discotequero! Sento una gran angoixa dins meu. El PSOE vol abstenir-se a la investidura de Rajoy, però és que jo no el vull fer president. Doncs vota-hi en contra. Oh, però és que si el PSC vota en contra, el PSOE ens expulsa. Imagina't! Aniríem a parar al grup mixt amb el Quico Homs. Però tu has de defensar els interessos del PSC. Mira, ser secretari general del PSC és la pitjor feina del món. I a sobre, la Parlon me la vol prendre... Tu no vols fer Rajoy president, però tampoc vols trencar amb el PSOE. Proposa una alternativa. Ai, no sé, aviam, podríem pactar amb Ciutadans, però clar, Podemos els vol veure morts. També hi ha els indepes, però el PP ens esbudellaria. Però si faig Rajoy president, la Colau se'ns menjarà vius. El que veig, la política és supersanguinària. Si es fa bé, sí. Ai, no ho sé, estic fet un mar de dubtes. Tu què m'aconselles? Ho sento, però jo no puc ajudar-te. Però conec algú que sí. Un altre psicòleg? No, un altre pacient. Em sento totalment identificat amb tu. Jo he tingut dilemes similars. Quan vaig conèixer la Sunyi, vaig pensar... Què faig? L'adopto o me la tiro? Oh, i com et vas decidir? Vaig fer les dues coses alhora. Home, però jo això no ho puc fer. Oh, esclar que no. És la meva dona. No, home, no. Vull dir que no puc votar no a Rajoy i continuar al PSOE. Vull dir, no m'estàs ajudant, eh? Jo no sóc aquí per ajudar-te tu. Sóc aquí perquè tu m'ajudis a mi. Vols sortir a la meva pròxima pel·lícula? Jo? Ho faries molt bé. Els meus personatges són, com tu, divertits, intel·ligents, brillants i sempre acaben fracassant. Ni parlar-ne. A més, últimament les teves pel·lis són infumables. Els teus resultats electorals, també. T'he dit que és un musical? Hauràs de cantar i ballar? Accepto! I com es dirà la peli? És la segona part de Delictes i faltes. La biografia del Felipe González! M'encanta! Com serien les grans escenes de la història del cinema si s'haguessin rodat a Catalunya? La llista de Schindler. Aquests són els noms. Ves apuntant. Gertrud? Ves amb accent o sense? Amb accent és diacrític. Ja, però ara han tret molts diacrítics del diccionari. Què dius? Sí, només n'han deixat 14. Bé, és Déu, mà, més, món, pèl, què sé, si són, té, ús i vos. M'estàs parlant en hebreu? No, és la llista de diacrítics que es mantenen. Esclar, esclar, però no pot ser. N'hem de salvar més. Apunta. Bota i bota. De què estem parlant? D'un calçat o d'un recipient? Fora i fora. El mateix. Adverbi o verb. Meu o meu. Possessiu o el miol del gat, per l'amor de Déu. Déu amb el seu, en aquest cas. Molt i molt. Quantitatiu o participi de moldre. Net i net. Adjectiu o fill del fill. Os i os. Part de l'esquelet o l'animal. I mora i mora. Dona magribina o fruita? I per cert, dona i dona. Què vol dir la frase una dona dona, sense cap accent? Una dona generosa, una dona molt femenina, que regalen una dona? Continuem. Sol i sol. Sí, però un moment.
els jueus que havíem de salvar dels camps de concentració. Escolta, ara no estem per capricis. Amb el que m'ha costat treure'm el nivell C de català i es peten tots els diacrítics. Bé, continuem. Sol i sol. L'astre o el terra. Vents i vents. Sí, sisplau, una mica d'ordre, eh? Una mica d'ordre, sisplau, silenci. Gràcies. Comença la reunió de veïns de Viladomat 362. Primer punt de l'ordre del dia. Els pisos turístics són un problema per la nostra comunitat? No? No. El matrimoni d'Osaka tampoc hi veu cap problema? No. Ja t'he dit que no funcionaria. No, ho havia d'intentar, Martina. Següent punt. Proposta de prohibició d'entrar a l'ascensor sense samarreta i o sense pantalons. Come on, guys! Ni come on ni common, Patrick. T'has de vestir? L'ascensor és tan petit que l'altre dia vas acabar ficant-me la titola dins de la bossa del súper. Tercer punt. Qui s'ha pixat a la bústia del sisè segona? Ja m'ho imaginava. Martina, tu també. Bravo! Molt bé! Bravo! Què, ho heu fet bé, eh? Molt bé. Bueno, això que acaben de veure és històric, eh? Els últims barcelonins. Això és l'última parella indígena de barcelonins. Llogaters d'un pis no turístic. Però, o sigui, a Barcelona hi vivia gent que no era turista. Però això va durar molt poc, home. L'any 2020, guapa, ja s'havien extingit, com els dinosaures, o els accents diacrítics. Vinguin, perquè ja veuran quina gràfica més xula que m'ha fet la meva nebodeta. Qui ho indica? És a dir, va haver un moment que la pressió turística era tan gran que els preus es van disparar. És a dir, el 2020, per poder pagar un mes de lloguer a la ciutat de Barcelona, t'havies de fer una hipoteca de 30 anys. No? I aquest anunci d'aquí? Ja s'hi ha fixat, ella. Efectivament, el 2020 no hi havia pis a Barcelona que no sortís a l'aire amb vi. Fins i tot van arribar a convertir en pis turístic la gàbia dels micos al zoo de Barcelona. Ho senten? Ojo! 300 euros a la nit, eh? Això sí, l'endemà els micos et servien l'esmorzar al llit, sí. Però llavors la culpa va ser dels propietaris que preferien llogar els turistes que la gent d'aquí. Aquí no busquem culpables. A tu et ve un guiri que et diu que et pagarà 3.000 euros per dormir al teu quarto de les escombres, què fas? Ah? Ah? Sí, perdó, perdó. I mira, me molestes ahora. Que si cabe una família japonesa en mi banyera... Sí, hombre, sí, que son pequeñitos, hombre. Ah, dispensin. Sí, per on anàvem? Sí. I l'Ajuntament no hi va fer res? Ah, sí, vinguin, vinguin, l'Ajuntament. Al final es va reconvertir en oficina de turisme. I el reste de la història, doncs, ja la saben. El 2023, PortAventura s'anexiona a Barcelona i es crea la comarca del PortAventurès. Mirin, el Far West, el Polynesian i el Baix Guinardó. Molt bé. Ah, al final van muntar una tirolina que anava des de Montjuïc fins al Magba, al Raval Can. Per cert, em sembla que passa per aquí, la tirolina. Que la volen provar? No. Va, aquí sí, Lima, va. No. Va, tu, guapa. No. Vinga, ja veuràs com sí que t'agradarà. Que jo no vull. Mira, que és aquí. Mira, mira, guapa. Que no vull. Hòstia. Ai, no. Que no era aquí. No, que era allà. Sí. És aquí la tirolina. 012. La Generalitat al teu costat. No acumular tàpers al congelador és responsabilitat de tots. Guardar les sobres de menjar al congelador és un dret dels catalans reconegut a l'Estatut de 1979. Però hem d'estar alerta per saber quan un tàper ja porta massa temps al fons del calaix. Al 012 t'oferirem uns consells per detectar si ja és hora de llançar-lo. Per exemple, si a la tapa hi ha el segell lacrat de Ferran VII, si el bistec és d'una espècie extingida, o si quan descongeles les croquetes, aquestes s'escapen corrents del tàper. Ah! Som lliures! Pugim, camarades! Yeah! Si et trobes en un d'aquests casos, truca al 012 i uns senyors del MNAC et recolliran el tàper i l'exposaran al costat del Pantocràtor de Taüll. 012.
La Generalitat al teu costat. Lilla, al centre de Polònia. Catalans, catalanes, Anna Mato, que has canviat Euro Disney pel Parlament Europeu. Dilluns vaig estar a Madrid presentant la meva proposta de referèndum pactat. Primer en un esmorzar, després en un dinar amb l'Iglesias. Tot el dia menjant, tu. En Junqueras encara em mira malament per no haver-lo deixat venir. L'esmorzar va anar força bé. M'hauria agradat dur-vos un tàper amb croissants, però no em va sobrar cap. La sala estava plena d'ambaixadors. Ei, que estan molt interessats en el procés, eh? Em sembla que amb la boca plena era difícil entendre'l, saps? En canvi, no va venir cap membre del PP. Poc que els culpo, pobres. Els que no estan als tribunals estan a casa esperant que els truquin. Una llàstima. Volia que coneguessin la meva proposta pel referèndum. No m'ha quedat més remei que enviar-la a la Moncloa per correu. Ah! Correo inconstitucional! Fuera! Coi, deu ser l'únic sobre que no han obert el PP. Però poc he desistit. També li he fet a Rajoy una oferta telefònica que no podia rebutjar. Sí, és que no m'interessa, eh? No, és que estoy muy a gusto con mi no y no pienso cambiar. Doncs sí que podia rebutjar-lo, sí. Al final, però, he vist la llum i li he fet arribar la proposta de l'única manera que sabia segur que se la miraria. Uala! Un PowerPoint! Ei! Això és gol segur. Creieu-me. Per mi? Ah, gràcies. Ho veieu? Ja tenim aquí la resposta. A veure... Ai, caram! Un mòbil? Esclar! Un símbol del diàleg! Un gest evident perquè comencem a parlar sobre estendre ponts i trobar plegats una solució a aquest conflicte que ja fa massa temps que dur... Ah, doncs no. Era un Samsung. Catalans, catalanes, Anna Mato, que has canviat Euro Disney pel Parlament Europeu. Visca Catalunya. Però a Girona més! Oh, quina migranya. El PSOE vol abstenir-se a la investidura de Rajoy, però és que jo no el vull fer... Hòstia, perdó. Vale, tal. No sap girar, saps? Va de... Es posa clar, és que si gira la caga, no? Perquè fa un pas al costat. Os i os. Merda. Jo els he apuntat, per si en cas. Ja ho tenim. I aquest té més cara... Calla, sin palabras, y te digo a la cara... Nyemi. Toma, tranquil. Déu, que ho va parir. Per haver-me ajudat a tirar endavant aquest projecte de manera... Torno a començar, eh? Perquè he fet la pausa on no tocava. Y se han dicho muchas cosas sobre este tema y entonces... No, perdón, aún no he acabado. Yo quería decirle... Señoría, por favor. Ara me l'he trobat, Ara, era ara. Perquè ara no confiava gens en que es trenqués. Què m'aconselles? Ho sé. Sí. Ojo! L'endemà... Em posa una mica.